És un goig ser avui aquí a les Borges, acompanyats de l'alcaldessa i del conjunt de consistori de l'alcaldessa, la Núria Palau, després d'un llegat excel·lent de l'alcalde Mir. Hem pogut, a banda de visitar l'Espai Macià, un espai que en aquests moments està de rabiosa actualitat, fruit del moment que viu el país, amb el president Puigdemont a l'exili, igual que el president Macià, que va estar a Bèlgica. Per tant, amb aquest annex, aquest fil conductor roig que segueix la història de Catalunya, dels anhels de llibertat del poble de la nostra nació, de Catalunya, hem pogut treballar també els projectes de vida i de futur, de la gent de les Borges, d'entenent que cal indústria, que cal empresa, que cal tindre les infraestructures necessàries per poder desenvolupar projectes de vida i de futur. Això forma part de l'ADN de Junts per Catalunya. Entendre que Catalunya comença des de qualsevol petit municipi fins a la gran capital que és Barcelona, però que des d'allà on puguem desenvolupar els nostres projectes de vida. I per això calen infraestructures de qualitat i calen projectes econòmics. I aquesta és la línia de treball que hem fet treballant amb l'alcaldessa, amb la Núria, que seguirem des del Parlament de Catalunya amb els diputats i diputades d'aquest territori de les Terres de Lleida, en el qual, sens dubte, és un pilar fonamental del progrés nacional de Catalunya.